hem arribat a Calella. En Jorge estava a Eivissa aquests dies fent uns bolos amb l'orquestra i es veu que li han suspès el vol i arribarà amb un vol a les 11 a Barcelona i nosaltres comencem a Calella a tocar a les 12, en principi. El Gregori tampoc prova perquè està malalt, que té febre o no sé què. Aquesta joventut no aguanta res. Us presento els meus avis, que són assidus, són els fans número 1 i sempre venen als concerts. Serem l'exemple de tot el que no s'ha de fer. Serem perfectes, sempre caminant en contracorrent. Serem llegenda. Obríssiu un passadís perquè pugui passar a l'aula, perquè avui és el seu aniversari!